La Sala Versus Glòries estrena la tercera edició del cicle d'estiu de dansa contemporània en dansa i ho fa amb un nou format. El cicle es concentra en 2 setmanes i cada espectacle es podrà veure durant 3 dies. Hi participen 4 companyies, es podran veure 4 espectacles. La primera companyia en participar i en inaugurar aquest cicle en dansa és el Ballet de Barcelona. El cicle en dansa fa 3 anys que l'estem fent. De fet, vam començar amb la sala programant dansa els dimarts i els dimecres. I la veritat és que ens anava molt bé i llavors vam decidir fer un cicle de dansa i concentrar-ho tot una miqueta. I la veritat és que estem molt contents perquè, primer, dones oportunitats a que hi ha moltes companyies de dansa professionals molt bones i que malauradament no tenen espais per poder exhibir el seu treball. Primer això. I després, jo sóc un fan, m'encanta la dansa. De fet, la meva primera remuneració va ser en dansa. Llavors, veure dansa en una sala de proximitat com aquesta no té preu, perquè ho vius molt més. Tot és com... Tot es duplica, tot es triplica, no? Les emocions, tot el que veus. És que sembla que estiguis ballant tu amb ells, no? Amb el tema de la proximitat. Aquesta tercera edició nosaltres comptem amb 4 companyies de dansa, totes 4 molt diferents, però jo penso que seran 4 espectacles de dansa fantàstics. Comencem amb el Ballet de Barcelona, que ja és la tercera vegada que actuen ells aquí a la sala, de la qual cosa ells estan molt contents i nosaltres també. He fundado Ballet de Barcelona en 2019 con Carolina Machuan y en 6 años somos la compañía danza privada más importante en España. Estoy muy orgulloso de la compañía y trabajamos muy fuerte. El año pasado estuvimos en Sala Versus con You Charge Me, que la creé yo también, y este año pues la propuesta se llama Lo que queda. Básicamente es como una metáfora de todo lo que una pareja puede construir y se destruye así. Y entonces lo que queda representa esto que tanto buscamos como dentro de qué pasó, cómo llegamos ahí, qué nos llevó ahí. Que como el año pasado hicimos You Charge Me muy neoclásico, con zapatillas de punta y tal, este año queríamos hacer algo nuevo, entonces traemos esta propuesta como en danza-teatro, muy inclinado a la danza contemporánea, al teatro físico. Ballet, normalmente la gente piensa que es aburrido o es antigua, pero yo quiero poner pasión en ballet clásico otra vez, o danza, ¿sabes? Y por eso me encanta Sala Versus, es tan cerca y me gusta hacer cosas más de corazón. Sí, algo que nos caracteriza mucho como compañía es que tratamos como de darle mucha alma y magia al repertorio, bien sea Cascanueces, Giselle, el trabajo que se lleva en la Sala Versus. Siempre tratamos de hacerlo como ballet, pasional, però al mismo tiempo hacerlo entretenido. Llavors, del 3 al 5 tenim Expand Art, que és una noia, la Marilú, que és una noia francesa que viu a Tarragona, a Vinyols i els Arcs, i aquesta noia té un espectacle sobre la visió de la Neus Català, sobre la vida de la Neus Català, des de la part de la visió francesa, des de la part francesa, que penso que pot ser molt interessant. La segona setmana de juliol, de dilluns a dimecres, tindrem la companyia del Santiago Colorado, que ell ens porta una peça que parla sobre el tema del cinema de terror,
que penso que pot ser una cosa molt xula. I per últim tenim la companyia Humancia, que és la segona vegada que ells venen actuant aquí. La primera vegada que van venir a actuar eren 9 ballarines i un ballarí, molt joves tots. I jo vaig pensar, ai mare, no hi cabran en aquest espai tan petit. Va ser al·lucinant veure com ballaven i com entre ells ni es tocaven. O sigui, cada vegada tenim molt més públic. I lo interessant i lo xulo és que cada vegada ens ve el públic de teatre. Primer et fan com una cara dient, ui, dansa, però és que jo la dansa no l'entenc. Vine, no cal entendre res. Tu vine i disfruta el moment i munta't la teva pel·lícula. Si el que t'estan explicant no ho captes, és igual, relaxa't i tu treu-ne conclusions del que tu vulguis, però disfruta. Jo sempre dic que la dansa és com veure una exposició de pintura, amb la diferència que la pintura la tens estàtica i la dansa la tens en moviment. Llavors és respirar i deixar-te portar. Ser dona deportada va significar, jo penso que igual que els homes, però amb una condició que les dones eren doblement explotades, és a dir, oprimades.